sempre està vinculat a Banyeres d'alguna manera. No? Jo vaig ser membre de l'Associació d'Amics dels Castells, era el secretari provincial en l'última època. Vaig coincidir en un company, en Cristóbal Albero, francès, que era el president del grup local de Ciutat de Banyeres i president provincial de l'associació, i el meu treball, el meu guat escanel, va ser molt, molt interessant, no? I tinc molts records de Cristóbal, de vindre així al castell de Banyeres, com podeu veure en alguna diapositiva que he portat, i tinc molta vinculació, una miqueta amb Banyeres i amb el castell, així que agrair a Pilar i a Estefania i al Gil Albert la oportunitat de poder vindre així a parlar avui del vostre castell, que coneixeu també vosaltres molt, molt bé, i també a Maria Ángeles Calabuig, la directora dels Museus de Banyeres, per la col·laboració i l'interès que ha posat en deixar-me també informació nova de la posada en valor que ha fet l'Ajuntament de Banyeres en aquests temps, en els últims temps. He estructurat una miqueta la presentació en quatre blocs. No? Un bloc inicial, una miqueta de qüestions generals, no tenen res que veure en el castell en si mateixa, però sí que són qüestions que són importants traslladar per a situar en context una miqueta la fortificació i el que ara mateixa plegar una investigació de forma general, no? Sense entrar en detalls. Després, evidentment, un bloc dedicat al castell, un altre a la història del castell i, finalment, hi ha un bloc més gran dedicat a la posada en valor, tant a la posada en valor de l'any 60, que crec que és molt important parlar d'ella, com un homenatge a una època molt important del poble de Banyeres i a la tasca realitzada per la recuperació de la fortificació, i després, evidentment, a l'actual posada en valor, que tinc que dir ja d'entrada que és una de les més fortes, de les més importants que he vist en totes les fortificacions de la província. No? I això també, a vegades, n'hi ha que sentar-se, parlar d'això i dir que és una cosa de les molt bones que tenim en la província i en el territori d'Alacant. Com qüestions generals per parlar, situar que Banyeres està dins d'un enorme conjunt de fortificacions que tenim a la província d'Alacant, arriba una miqueta per damunt de les 250, que fa de la província d'Alacant possiblement una de les províncies que té la categoria d'anomenar-se terra de castells. No? Sempre pensem en Castella, pensem en territoris com Valladolid o Burgos, com per a parlar de terra de castells, però realment Alacant té una orografia i unes característiques que confereixen una importància a l'hora de construir fortificacions que tenen molta relació con ese control del territori que en principi està connectat a la construcció de castells i de fortificacions. No? Evidentment, n'hi ha que fugir una miqueta, o volem fugir sempre, de la visió tradicional. No? O segurament haveu escoltat en alguna ocasió que els castells tenen una vinculació màgica o sagrada o còsmica. No? No tenen res que veure. No? La veritat és que són qüestions que van una miqueta al pairo d'alguna intenció o d'alguna intencionalitat que no té res que veure amb l'autèntica funcionalitat que tenien aquestes construccions. En època mitjana, que és moment, podríem dir, el moment més icònic, més important de la construcció d'aquestes fortaleses. Tampoc n'hi ha passatges secrets, tresors ocults, no? Malauradament no hem trobat, ja he trobat uns quants en la meva vida científica i no he trobat cap tresor. Els tresors generalment apareixen d'una manera espontània, sense saber com, però no per una planificació científica i localitzada. És difícil trobar un tresor d'aquesta manera. Així que generalment les llegendes estan al voltant de les fortificacions i de tresors ocults, de màgia, de llegenda, que està molt bé per a vincular socialment, com passa en Banyeres, o la llegenda del Vall de Moro, però és una vinculació una miqueta més social, no autèntica, relacionada amb la part que suposa la construcció dels castells. Tampoc, i és veritat, no anem a trobar grans palaus, grans castells a l'estil castellà o també a l'estil de la Corona d'Aragó, en altres poblacions.
grabaciones en salones, muy grandes y luxuosos, ¿no? Sino realmente son construcciones que lo que pueden decir es que están plagadas de historia, de vida, de la vida de la gente que vivía, que tenía que vivir, que vivir así, a colps, de manera dolenta y de manera complicada, y realmente son el reflejo de la vida fuera de lo que serían las ciudades, ¿no? Que son los entornos más importantes de la vida de la Edad Mitjana, y la población rural, diguem, es la manera de representar una miqueta la forma de vivir que tenían en las ciudades, ¿no? Trasladada a lo que sería el mundo rural. Es un mundo de payesos, un mundo de gente campesina que está trabajando, que renta al señor si hablan de época feudal, o a la comunidad si hablan de época islámica, pero que está muy allunyada de lo que sería una realidad, ¿no? De grandes castells y grandes fortificaciones, ¿no? También es importante señalar que ni hay que fugir, y molt, y lo diré siempre, es que entonces la oportunidad de venir a donar una conferencia, de la cuestión de asociar castell en la reconquista, ¿no? El término reconquista, ni hay que decirlo, siempre lo diré, está obsolet, es un concepto introducido por Modesto Lafuente en la mitjans de Segle XIX. No tiene res que ver con una situación real, la reconquista no existís, no hi ha un pueblo visigòtic perdut que ha perdut el territorio porque los árabes han invadido la península ibérica, y después los cristianos del siglo XII y del siglo XIII son los que recuperen, ¿no? Porque son los hereus de la tradición cristiana anterior a la época islámica, y por tanto son los hereus que reconquistan el territorio para la creu. No es veritat, no es veritat. Jaume primer no tenim cap intenció de ser el hereu de ningú, no? Només és una expansió política d'un rei que tenia unes condicions polítiques i estratègiques impressionants i que serà l'inici de lo que serà després l'expansió mediterrània de la Corona d'Aragó. Però no té res que veure en una implicació, no? En una explicació per vindre així a recuperar algo perdut 8 o 9 segles darrere, no? Esa es una miqueta la cuestión. Es totalmente falsa y anacrónica esa visión. Parlen de conquistas siempre. Es lo que trasladen desde la universidad y desde los alumnos, es el que trasladen en cualquier foro en el que tenemos oportunidad. Parlen de conquista, sí, pero mai hablar de reconquista, que es un término totalmente fuera de lloc. El castell en sí mateixa es un eix de control. El castell és el punt central del control d'un territori. Generalment, tant en època islàmica com en època cristiana, com després veurem, els territoris s'organitzen en estructures territorials, i aquestes estructures territorials tenen un nucli, una unitat, un punt de referència que fa que permetís clau, que permetís al resta del territori, els que estan vivint en la resta del territori, tindre un punt lloc, un punt central. Generalment, en aquest punt està localitzat el alcaide, el caïd en època islàmica, el representant del govern establit, per dir d'alguna manera, i també l'estructura organitzativa i administrativa que regís el territori en aquest moment. És com una figura que està per damunt de tot. Per això és important també que el castell tinga, com passa en el cas de Banyeres, una posició capdalt per damunt de la resta, tant de la població que s'assenta al voltant, com també dins del propi territori. Està també pensat per vertebrar vies de comunicació, per estar al voltant de punts d'aigua, però sobretot per a controlar totalment un territori des del punt més alt de la Torre Mestra. És una miqueta la intenció que té el castell. Jerarquitzar el territori i marcar l'estructura organitzativa del territori. El territori no pot estar desorganitzat i desordenat. Té que tenir un ordre perquè la gent que viu en les alqueries o que viu en els cortils, doncs han de pagar les seues rentes, han de portar la seua collita al mercat, i el castell i la població que es posa al voltant permetís organitzar una miqueta tot el territori. És una estructura molt simple i molt tradicional, però que el castell marca aquesta posició. Posen les pintures perquè les pintures sempre han sigut, en l'època mitjana, en l'edat mitjana, el reflex de lo que es volia traslladar a la gent,
al país. El escritor es presente, seguramente heu anat al nord, a Catalunya Vella, a ver el romànic català, o heu anat al romànic de la part nord de la península, i heu vist grans pintures, grans pintures en les parets de les esglésies dedicades doncs, a dimonis, àngels, figures molt grans, no? Perquè volien traslladar un llenguatge molt simple, no? Que és bé i que està mal. No? El dimoni és el mal, l'àngel és el bé, i Déu està per mig. I són pintures per a traslladar un llenguatge molt senzill. El Castell fa una miqueta el mateix, però des d'un altre punt de vista. El Castell és una referència clara de qui domina, qui és el controlador i qui és el que realment on està el poder. Que tu generalment no el veus, però saps que està en el Castell. Però també, clar, com sap tot això? Doncs sabem que el Castell, finalment, sobretot per a nosaltres, és ara mateix un enorme arxiu de coneixement històric i arqueològic. L'arqueologia i la història han permetit pues, posar en valor de nou aquestes fortificacions després de segles de abandó i la informació que eix en les metodologies actuals i les que es feien des del punt de vista de l'arqueologia permetit la millora i el coneixement d'aquests arxius de la història que permetessin contar una miqueta el que ha passat en el poble i el que ha passat a la fortificació al llarg del seu temps. Aquestes són imatges de les obres, de les últimes, de les darreres construccions que s'han fet obres que s'han fet en el Castell de Banyeres, per donar una miqueta la idea de que la investigació mai es para, mai se termina. No? Finalitza, la investigació sempre continua, sempre n'hi ha coses que fer, sempre n'hi ha punts de vista diferents que pegar-li la volta a la teoria que ja estava assentada i pensaven que ja no teníem que tornar a parlar d'això, sinó que, com ha passat en Banyeres, ja veurem, les teories encara estan continuant funcionant perquè apareixen noves dades que permetessin contar la història d'una altra manera o canviar la hipòtesi de treball que teníem sobre aquestes fortificacions. Parlar del castell, evidentment, si per l'estructura del castell podem dir, podem posar-li un nom, evidentment, Banyeres és un castell del que anomenem castell fronterer, un castell de frontera, que com podeu veure, pràcticament es troba en el que seria la línia, està la línia blau, la línia de separació del tractat d'Almirra, el tractat que es signa entre Castella i Aragó per a repartir-se el territori en els moments de la conquesta. Tractat del Mirra de 1244, és el moment clau en què es repartís la primera repartició que es fa dels territoris en aquest moment. En aquest moment el Jaume I està en el setge de Sativa, si no recordo mal, i hi ha una reunió en el Mirra entre l'infant Alfons, que seria el fill de Fernando III el Sant, i el rei Jaume I per a acordar una miqueta el repart dels territoris i de què es va quedar cadascú. Després aquesta frontera, com sabeu, canviarà perquè els termes de l'acord canvien amb el pas del temps. Després n'hi ha altres, com veurem després, n'hi ha altres tractats i altres resolucions que encara compliquen més l'espai d'aquest moment, creant doncs, conflictes, guerres, com la Guerra dels Peres a mitjans del segle XIV i coses similars. Però per posar una miqueta en situació, a Banyeres està en aquest punt de frontera, no? Al costat de Viar, que és el castell més llunyà de lo que seria en aquest moment el nou, en aquest moment el Regne de València, el nou creat Regne de València per Jaume I, i pràcticament és una posició de frontera en Castella i també encara en conflicte en les poblacions musulmanes islàmiques que estaven encara lluitant, per dir d'alguna manera, en contra de l'arribada dels cristians, no? D'alguna forma. Aquesta és l'altra manera de veure-ho des del punt de vista de les rutes dels vies de comunicació. El mapa de l'esquerra és un mapa de les vies de comunicació en l'època islàmica i que podeu veure com el castell pràcticament està en el que serien els camins secundaris de les vies principals d'entrada i eixida del territori, que són pràcticament doncs, la via musulmana copia en bona part el que seria la via augusta romana que existia allà en aquest moment.
utilitza més o menys el mateix recorregut. Després, evidentment, hi ha camins i hi ha vies secundàries i en aquest punt és important també la posició del Castell de Mallorca com a punt de pas també per anar a altres territoris de la mateixa zona. No? Podeu veure en ambdós casos, en plans de treballs de Rafael Azúbar, com la posició del Castell de Banyers és molt important a l'hora d'establir el control del territori i sobretot el control del pas, que també és molt important. Al voltant del Castell de Banyeres hi ha altres construccions que també podríem dir que són castells fronterers. No? El cas del Castell de Castalla, en aquest moment, sobretot en l'època dels Dos Peres, que és molt important. Evidentment, la vila d'Alcoi, que és ja una ciutat d'un entorn urbà, més urbà. El cas de Penàguila, que són també viles noves, creades després de la conquesta. O posicions com el Castell de Tibio, el Castell de Benifallim, que són també fortificacions de referència, que ara mateixa, també ho he de dir, estan en procés d'investigació i de posada en valor. També, evidentment, cap al sud hi ha altres fortificacions importants, tant en el costat aragonès, el costat de la Corona d'Aragó, com el cas del Castell de la Mirra, o el Castell de Villar, o en el cas de, ja en el bando castellà, com seria en el Castell de Villena o el Castell de Sacs, no? Que també són fortificacions molt importants perquè a l'altre costat de la frontera també la Corona de Castella disposa de fortificacions també molt importants per al control de la frontera davant de la Corona d'Aragó. Però si ara estem en un punt de la investigació, com parlava abans, de canvi, és que sempre hem pensat que el Castell de Banyeres era un castell islàmic. Sempre s'havia publicat, en bona part de les investigacions, s'havia publicat que era un castell islàmic. La veritat és que les últimes investigacions i l'estudi de les fonts documentals, sobretot les fonts de després de la conquesta, immediatament després de la conquesta, realment parlen d'una situació molt estranya, molt curiosa, que es dona a Banyeres. I és que sembla que hi ha una dualitat ocupacional. Hi ha dos assentaments molt propers en primer moment, que són el lloc de Serrella, el castrum de Serrella i el castrum de Vinyeres, no? Com s'anomena en la documentació medieval de després de conquesta. No? I això, i parla de castrum. Sempre penseu que quan es parla de castrum no és que es parla de castillo o de castell, es parla de territori castral. El castrum sempre fa referència al territori castral, mai a una fortificació específica. Quan parles en la documentació, quan posa fortitudibus, quan passa palacis, quan posa algun terme d'aixina, sí que fa referència a alguna construcció específica que sí que s'ha vist i es descriu en el document. Quan es parla de castrum, sempre parlem de territori. És la figura alternativa al hizm, al terme islàmic, que és andalusí, que existís abans de la conquesta, que és com anomenar el territori castral, que al fi i al cap el castell, com parlava abans, és l'element bàsic de l'estructura del territori. I sempre es parla de territori. En el cas de castrum, quan parla de castrum, et vilam, a vegades es posa el terme s'afegís el terme de vilam, aunque a vegades no fa referència exactament a una vila realment concreta, parlem de dos assentaments diferenciats. Sembla que per les investigacions que ara veurem existeixen en Serrella, sembla que l'assentament de Serrella és una miqueta més antic que l'assentament de Banyeres. Les proves arqueològiques, com ara veurem, que s'han fet, els estudis que s'han fet en el castell de Banyeres, no sembla que lo relacionen amb una fortificació andalusí, sinó més cristiana. Ja Pierre Guichard en el seu moment havia parlat de que la torre del castell era una torre cristiana, a pesar de que era una torre de tapial. Rafael Azuar ja havia parlat de que eren torres de tapial i les fortificacions de tapial sí que estaven més vinculades a les fortificacions d'època almohade, però no hi havia coses clares. La posició de Serrella, dins de la hipòtesi de la interpretació, sí que li dona una possibilitat d'un assentament andalusí previ a la construcció del castell de Banyeres i després un trasllat d'aquesta població, un abandó d'aquesta posició de Serrella i traslladar-se a la posició al voltant del que seria la fortificació de Banyeres en època feudal. No? I crec que ara mateix la investigació va per aquesta via. És el cas de Serrella i el cas que ha fet, per exemple, l'Institut Universitari de Recerca d'Arqueologia i Patrimoni, l'INAP,
en el CEBAS del profesor Ignasi Grau y Juli Sarabia en el 2017, que han testificat una ocupació plenament andalusina, centrada entre el segle XI i el segle XIII, no? En materials clars d'època andalusina. I pràcticament no hi ha materials feudals, si no recordo mal, n'hi ha molt poquet de material feudal. Així, lo que dona la sensació és que hi ha una ocupació islàmica i després hi ha un allargament de la vida de l'assentament fins que s'organitza la construcció del castell de Banyeres i el trasllat de l'assentació andalusina al voltant de lo que seria la vila de Banyeres en època medieval, no? És lo que sembla. Han aparegut edificis, han aparegut una estructura fortificada en cups adelantats a la muralla, en fi, introduís un element molt interessant que parla d'aquesta ocupació una miqueta dual, però després ja s'abandona després de la conquesta fins a convertir-se en el punt, en Banyeres, en un punt de fortificació. Però en un moment donat, entre 1240 i 1275-76, o possiblement una miqueta més, 1280, hi ha una dualitat, encara viuen una població andalusina en el castell, en l'assentament de Sarrella, i possiblement ja la construcció del castell de Banyeres en època cristiana i ja l'arribada dels camperols i dels colons cristians i després ja el trasllat de la població andalusina cap al voltant del que seria la fortificació de Banyeres, com ara veurem. Però fins ara sí que existien possibilitats que fos un castell islàmic. No? La planta del castell, com ara veurem, sembla, és molt pareguda a altres fortificacions que sí que són andalusines, que és molt curiós. No? L'estructura del castell de Banyeres és una estructura molt simple, d'un castell, com dic, totalment de fronterer. Una torre mestra, que és la que fa de punt de referència del poder. No és una torre d'homenatge a l'estil castellà. En la corona d'Aragó no existís l'estructura feudal com la que existís en Castella. En Castella, pràcticament, el punt de representació del poder del senyor, del poder senyorial, està en la torre d'homenatge, no? El Coliseu. Són torres molt grans, que tenen salons, càmeres, edificis, punts perquè el senyor tinga la relació de passatge entre els camperols i el senyor del territori. En el cas aragonès, generalment, aquesta estructura, aquestes relacions de vassallatge, de control, de poder del senyor sobre la població, es fan en els domus, en les cases senyorials, que n'hi ha una gran quantitat per tot el territori de la muntanya, sobretot, i també per altres punts del Regne de València, i, per exemple, a través de les torres mestres, quan els castells són més xicotets, més simples, com el cas de Banyeres. La torre mestra fa una miqueta de punt de control de poder. Ahí estan reunits, segurament, les principals estàncies, simples i senzilles, però estàncies on el senyor realitzava aquests actes de control i de poder davant de la seva comunitat, de la seva població. Després hi ha un primer recinte, evidentment, de control, més al voltant de la torre mestra, on està el juc, on estan les estructures principals que podien necessitar un castell d'aquest tipus. Pensem en una guarnició xicoteta, una guarnició molt gran, parlem de 5, 10 persones, 10 guàrdies al voltant del senyor. I després un segon recinte, una miqueta més gran, que ja acollís o busca controlar la part més baixa del tossal on es troba el castell i que previsis també fixar una segona línia de defensa per a que no siga directament, si és atacat o assediat, no arriben directament o seria tomar o prendre la fortalesa en la primera línia de muralla. No? Per això es fica el segon recinte. Però aquest recinte, aquest tipus de recinte, generalment està associat, com parlava, a un moment de fortificació andalusina d'època almohade. Segurament es pensa o s'ha publicat que estaria vinculat a un gran programa de construccions i de castells que es fa després de la campanya de Huete per part del tercer califa almohade, Mansur, en 1171. Això és el que s'havia publicat fins ara i que l'Anyeres estava dins d'aquesta estructura. Com ara veurem, ja això crec que té poques possibilitats de mantenir aquesta hipòtesi.
Però és molt paregut al castell, per exemple, de Petrer. Té una torre mestra, com podeu veure, té un primer recinte que engloba les estructures principals, la llum, la principal sala noble que té el castell. Té un segon recinte, una miqueta més gran que el de Banyeres, on s'han trobat estructures de vivenda d'època andalusina i d'època cristiana. I és molt paregut en quant a estructura del castell de Banyeres. I això afegim que damunt tenen el mateix primer senyor feudal, que és el Ferrer de Baixa, doncs encara és una miqueta també una coincidència molt interessant. No? Pel cas de Vitry sí que està demostrat que hi ha una ocupació islàmica andalusina clara en el castell, mentre que en el cas de Banyeres, gràcies als estudis de C14, de carbono 14, que s'han fet en la fusta que s'ha pogut traure dels metginals de la torre de Tapial, de la torre mestra, pues, el que ha donat la cronologia, com podeu veure en aquests recuadors roixos que he marcat, és una cronologia posterior a la conquesta. Està entre 1200, 1285, 1265, 75, que és el període més de major percentatge. Així que estem davant d'una torre que, a pesar que és de Tapial, a pesar que s'havia dit que era una construcció islàmica des de fa molt de temps, creiem ara mateixa estem més convençuts que és una construcció cristiana, de primera època cristiana. I l'ús del tapial en època cristiana és molt habitual en les fortificacions. Copien o utilitzen el mateix tipus de construcció que feien els musulmans i l'utilitzen també en les seues construccions cristianes. La vila d'Alcoi està feta en bona part en època feudal i està feta en tapial. En cas de Torre Banyeres passa el mateix. Jo estic excavant, per exemple, la Pola de Fac, el Catacalp, i també és de tapial pràcticament tota la muralla i totes les estructures. O sigui, és molt habitual. Sí que és veritat que és diferent, el cànon de construcció és diferent de l'època cristiana a l'època islàmica. Els cristians fan una construcció més curta en el temps, o sigui, intenten accelerar els processos de construcció. El tapial sabeu que va en uns caixons de fusta, que va la mescla pràctica dins, es deixa aixecar, després arriben els taulons i la caixa i queda la caixa feta. És com el formigó a l'actual, és la primera manera de fer el formigó que ara coneixem en les construccions que fem ara. Però els cristians fan taules més llargues, no? Fan caixes més llargues per anar més a pressa i que no sigui tan lent la construcció de les muralles. I això a vegades li fa trobar-se construccions més febles, més difícils de conservar i no tan importants i tan fortes com les que es fan en l'època islàmica. Però de tota manera, la Torre de Banyeres és un exemple d'una construcció molt ben feta. En quant a la història, tornem al punt de partida, a la posició del castell fronterer, i com podeu veure dins del que seria el mapa de les campanyes per la conquesta en l'àrea sud del que serà l'antic regne de València, Banyeres ocupa una posició important, està allà al voltant, molt a prop del setge de Villar, que és un dels setges més importants que té les campanyes des del meu primer, un setge llarg de molts mesos, i Banyeres estava també afectat dins del mateix territori de control de la frontera, com podeu veure, la frontera entre Castella i Aragó, que després s'amplia en la part sud per el pacte de Torre i Assels, en 1305, que és el que realment provoca quan la corona d'Aragó es queda la part sud del que ara seria el sud de la província d'Alacant. I se'l queda perquè l'infant Alfons, el savi, li demana ajuda al seu sogre. Alfons està casat amb Violant, la filla de Jaume I. Un dels acords que van tindre per firmar el pacte de Mirra és que es casaven els fills de les dues corones i així hi havia un pacte de no agressió entre les dues corones en aquest moment. Una bona idea per part de Jaume I com a estratègia política. I l'ampliació d'aquest territori, quan el rei Alfons li demana ajuda a Jaume I, provoca que Jaume I entre pràcticament fins a Múrcia, a la ciutat de Múrcia. I després, conforme va avançant i baixant cap al sud, es va quedant territoris. Després deixa això que ja m'ho queda, m'has donat permís per entrar, però jo baixo, em quedo els castells que vaig agafant per el camí, i després ja m'ho quedi, si m'ho demanes, doncs ja parlarem. Això es demana molt després i Aragó diu que jo no sé res. El meu pare, que és pel·lican, va baixar
va a avisar cap al sud i va tomar la preta això i jo ja està, això és aragonès. No, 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 això és a castellà, no, no, és que ara és aragonès. I comença la lluita que arribarà fins al 1305, com un gran pacte, el pacte d'Ens i de les Torrelles, i després, encara, després en Pere IV, en Pere I de Castella, va començar una lluita nova per aquesta frontera, una altra volta, que va convertir la zona sud del territori actual d'Alacant en una bomba, no?, d'arrogeria, en conflictes com la Guerra dels Peres, que va ser un conflicte molt sagnant, molt complicat per a tot el territori d'Alacant. Clar, quan arriba Llevo I, n'hi ha una xicoteta revolta per part de la població andalusina. És una revolta que ha quedat en la memòria de tots i és coneguda per tots perquè pràcticament va ser l'única revolta andalusina que va existir en contra dels cristians en aquest moment. La revolta de Muhammad bin Hudayl, que coneixem com la RAC en la documentació, va ser molt important perquè, com veieu, pràcticament s'estén per tot el territori de la muntanya, inclús arriba a la que seria la costa de la Marina Baixa i part de la Marina Alta, però pràcticament engloba la bona part dels castells que es troben en la muntanya alejantina. Aquests castells, d'una manera o d'una altra, es van a rebel·lar en contra dels cristians en un moment donat, que serà en 1245, després d'un pacte que va fer en 1248, un pacte que va fer el propi Alarrac en l'infant Alfons, en el fill de Jaume I. Era un pacte, el que anomenem pacte del Poblet, el pacte d'Alcalà de 1245, que en principi el que volia era deixar en mans dels musulmans el control d'aquests castells de la muntanya, mentre que Aragó es feia en la resta del territori. Quan Aragó incomplís el tractat, perquè Aragó comença a donar terres per tot el... inclús en aquells territoris que eren en principi de l'Arrac, a l'Arrac es subleva. No tots els castells de la muntanya van con l'Arrac, evidentment, només que segurament en el seu llinatge i de la seva família i alguna part de la seva família que com a Tàrrega també se balsa. Però va ser un conflicte, va durar pràcticament 10 anys, entre 1248 i 1258, i que va posar una miqueta en posició greu a Jaume I, sobretot davant del papat, davant de l'Església, perquè d'alguna manera o altra, pues, en 1245, com cau Viar, pues, pràcticament el territori del Regne de València estava fet. I ell havia donat la idea, fora d'ací, de que el territori conquistat era meu i que no hi havia cap problema. No? La revolta de l'Arrac va a ficar-li en una situació una miqueta complicada en un moment determinat, però en el 58 es va produir el setge del castell de Benicili per part de Jaume I i pràcticament va acabar la revolta. Després l'Arrac va eixir a l'exili cap a Granada i després va tornar en aquella cabalgada, que ara parlarem d'ella, en 1276, per a la presa de la vila d'Alcoi, on va caure i va morir. Però la situació de Banyeres en aquesta posició sembla que en un principi no afectava, com veieu, el territori de Banyeres està molt llunyà del que seria el territori de la revolta en un primer moment, però quan va tornar a l'Arrac, en la cavalgada en 3.000 genets granadins, va passar per Banyeres i sembla que la població de Serrella, els habitants de Serrella, van ajudar d'alguna manera a l'Arrac en la seva campanya contra la vila d'Alcoi. Ho sabem perquè després, ja en el primer, en un document, recorda una carta, recorda que els musulmans de Serrella deben de pagar 100 sous per la seva intervenció en aquesta campanya. Així que sembla d'alguna manera que en el seu camí de tornada a l'Arrac pues, arreplega aquella població musulmana una miqueta de saluda amb la conquesta, que evidentment ho estava. Recordem que en aquest moment ja s'havia produït una primera expulsió per part de Jaume I en 1248, comença un edicte d'expulsió amb bona part dels musulmans que estaven, no tots, perquè van quedar moltíssims, però una part dels musulmans se'n van anar fora del territori, expulsió, i n'hi havia molta població andalusina desaguda en la situació de Jaume I. Jaume I també simultàniament donava contínuament terres a cristians i produïa un desnonament de la població andalusina
de les seues poblacions i de les seues alqueries. Sembla passar en Xixona, que la població del castell de Xixona és completament estava fora per a que pugui ser ocupada per cristians. Hi ha una enorme quantitat de donacions a cristians de terres que estaven en mans dels dominicins, que en principi no havien de ser tocades, però que són tocades, perquè el primer decidís que va a tiro sense problemes, i provocaria la decepció de bona part d'aquesta població musulmana que es quedava, i possiblement alguns habitants de Serrella s'anirien en la cavalcada de Jaume I. I aquesta participació després és recordada per el rei en el seu moment, quan després de la caiguda de la Raque en Alcoi, en el que s'anomena el desbarat de la Canal, en el que seria el barranc de la batalla, que s'anomena ara, recorda aquesta població de Serrella que deu de pagar 100 sous per aquesta participació en aquesta campanya. No? És molt interessant. Aquest patriot és el punt final de l'assistència d'aquesta comunitat, si quedava alguna, en Serrella. Després ja patriot desapareix. Desapareix perquè Jaume I aprofita aquesta pacificació completa del territori en la caiguda de l'Arrac, pràcticament ja no hi ha revoltes, ja no hi ha andalusins que puguen alçar-se contra la corona d'Aragó, i comença un procés de senyalització, un procés d'entrega, de donació, d'equilibrament de les terres ja existents completament ja en mans dels cristians a senyors o a milites, al primer miles castri. Són nobles de segona fila, a vegades, o de primera, depèn del cas, que reben lliure en terres, el rei les lliure a terres i territoris perquè en el seu nom defensen el territori i el control i arrepleguen els impostos. No? L'estructura feudal que s'assenta en el regne de València en aquest moment, que està completament consolidada, no és una experiència, sinó ja ve pràcticament feta de lo que seria mitjans d'Europa, que ja treballen en una estructura feudal, es basa en un control rentista. Es posa en explotació totes les qüestions, totes les possibilitats que hi ha en el territori en que siga monetitzat, en monetitzar tot el territori, no? El pont, el forn, la collita, el ramat, el pasturatge, tot es posa en diners, en impostos que n'hi ha que pagar al senyor. En aquest cas, el senyor ha de pagar una part al rei i una part, i una altra part és la que dava el senyor. Esa era una miqueta l'estructura. En altres ocasions, el que anomenem territoris de realenc, doncs és el rei el propi propietari del territori, però en el cas de Banyeres, i sobretot el que va passar en moltes poblacions de la frontera, d'aquesta frontera entre Castella i Aragó, és que el rei no tenia estructura militar prou per a poder assentar-se en tota la frontera com un territori real, i comença a donar terres als seus senyors, als seus miles que estaven al voltant del rei, perquè a canvi de les terres poguessin defensar la frontera en contra ja no dels musulmans, sinó pràcticament contra els castellans, que seran el principal enemic durant el segle XIV. Aquest és el paper de Jofre de Baixa, no? En primer moment. Quan és 1249, en un moment molt inicial, que seria el regne de València, encara, no sé, encara estem todavía en revolta. A la verdad que en 1249 encara està alçant-se en contra de Jaume I. I Jaume I ja l'entrega a Jofre de Baixa, el càstum de Vinyeres se l'entrega ja perquè comenci aquest procés de conversió feudal important. Jofre de Baixa, la veritat és que és el primer senyor de Banyeres, però com s'ha publicat, i crec que molt acertadament, perquè és un model molt similar al que passa en altres poblacions, és un senyor que no assistís a Banyeres. Loaysa és el gran senyor de Banyeres, però mai creiem que mai va tocar Banyeres ni va estar en Banyeres vivint. Generalment, aquests senyors, i en aquest cas parlem d'un senyor que treballava al servei de la Corona d'Aragó, que va participar segurament en la conquesta de la ciutat de València en 1238, o sigui, era una personalitat dins de l'estructura de la corte al voltant de Jaume I, es produeix un fet important, i és que es converteix en el tutor, o en el professor, o en la persona que controlava a la filla de Jaume I, Ana Violant. I Ana Violant, quan es casa amb l'infant Alfons, i es converteix en Alfons el Savi, se'n va a Castella.
Y en Castella, como part del seguit de la Violant, se'n va també el Jofre de Oeixa i la seua dona. I pràcticament comencen a viure el bàndol castellà, fins a convertir-se pràcticament en un senyor castellà, perquè reben pràcticament tots els privilegis que reben en aquest moment, els reben per part de la corona de Castella. I és una situació curiosa, és un senyor que comença sent aragonès, però que després acaba sent castellà. És una situació molt estranya, no? I pràcticament va ser senyor de dos territoris importants, com podeu veure en el mapa, Banyeres i Serrella per un costat i Petrer a l'altre costat de la línia del territori. Curiosament, els dos castells que són molt pareguts en quant a estructura, morfologia, no?, que hem vist. Molt interessant. Però aquests senyors mai arribaven, mai venien a aquestes poblacions. Són punts de recollida de rendes, no? Són punts d'aprofitament econòmic, però no són punts de per a viure, per a vindre així. No tenen aquesta estructura. I possiblement no vaig ser mai vindria així. Així tenia gent, tenia alcaides, tenia representants, el que anomenem procuratori nobili, gent que treballava per al gran noble, que s'encarregava de la gestió i del control del territori perquè arribara el que havia d'arribar al senyor, que era els diners. Al voltant del castell, en aquest moment que es construís, també creix la ciutat, la vila de Banyeres. I n'hi ha restes que s'han pogut trobar molt importants al voltant. He portat algunes que han sigut publicades per el nom de Teruel o publicades per Joan Manuel Vicent Cadiz en aquest moment, que parlen de només de dos recintes del castell, que d'un tercer recinte que estava al voltant de lo que anomenen la part del casc antic de la vila de Banyeres, no?, que aquí hi ha sistema marcats. Més o menys he posat la posició de les torres que apareixen en les publicacions i una miqueta per on anava el recorregut, més o menys, del que seria el tercer recinte fortificat que hi havia les muralles de la vila de Banyeres i que en principi la major part d'aquest recinte va ser destruït en el conflicte ja de la Gran Successió en 1705, que és el principal setges que es van produir en aquest moment i que donen protagonisme a la vila de Banyeres a l'inici del segle XVIII. No? Clar, la població musulmana que va ser segurament de Serrella, pensem, és una possibilitat, anirien a un raval, al que anomenem així, s'anomena el Morer, segurament, que podria ser el punt on es concentraria la població musulmana que estaria al voltant d'aquest castell. Com sabeu, com passa en el raval de Cocentaina, com passa en Alcoi, com passa en altres poblacions, la població musulmana acabava constrenyida o limitada a un espai concret. Se l'havia tret de les seues alqueries, que vivien per el voltant del territori, d'una manera més aïllada, en comunitat, i als cristians això no els interessa, perquè, òbviament, no poden controlar el treball ni els diners que podien generar, les rendes que podien generar aquestes comunitats, per la que era millor portar la població a un punt de vida més concentrat i la gent d'ahir podia anar al seu camp, a treballar i sobretot pagar el que tenia que pagar, les rendes que tenia que pagar al senyor perquè el senyor tinguera el benefici econòmic per el qual havia aconseguit el territori. En quant a Joaixa, després de la mort de Jofre de Joaixa, es produís la herència de García Jofre de Baeza, com fill del primer senyor, que també es queda Banyeres, Serrella i Petrer. També fue, ja parlem d'un senyor castellà en títols i en prebendes castellans, no? Per exemple, va ser coper major del rei Afons de Castella. Va estar en el càrcel de Múrcia i va deixar els seus dominis en 1285 al seu fill, al don García de Loaiza, que li deixa els mateixos territoris que tenia, que havia heredat el seu pare. Però torna, creiem que torna a passar el mateix que el seu avi. Tampoc va estar en Banyeres vivint d'una manera clara i directa, no? No tenim proves. No vol dir que potser vinguera, però no tenim proves documentals de que el senyor estigui així vivint d'alguna manera, sinó que segurament deixaria esa obligació als seus representants en el territori. Ja tornem
peguem un pas més gran, anem a una data important de lo que seria la vila de Banyeres, el 22 de febrer de 1446, en què la vila de Banyeres està ja, ja no està en mans de Loaysa, està en mans de Jaume d'Artés, es produeix la venda a l'aprovació de Bocairent. I és un punt important perquè Banyeres passa a perdre tota la seva, encara és territori senyorial, però passa a dependre d'una població que era de Rarenc i passa a perdre tota la seva independència política i territorial, dependent de la vila de Bocairent, un temps que després va ser revocat, com tots sabeu, per Felip IV el 14 d'octubre de 1628. Seria un poc la data, però els 200 anys pràcticament va estar baix del domini de la vila de Bocairent. Una referència a lo que seria el conflicte de la Guerra de Successió, ja a inicis del 18, tenim molt poca documentació del castell de Banyeres, per això les referències històriques són pràcticament van saltant en el temps, aquesta és la veritat. Les més importants són el conflicte de la successió entre els Borbons i les Àustries, que es produeix a inicis del segle XVIII, i les diferents setges i atacs que va produir a partir del castell de Banyeres en 1706, que va produir pràcticament la destrucció d'una part de la vila i el setge del castell durant molt de temps. Alguns parlen de 6 setges, altres parlen de 7, de 9, en fi, les tropes anaven i tornaven una altra volta, i les proves documentals, com este llibre, aquestes escriptures de l'escrivà Pere Ballester, que s'han publicat en revistes de Cid Banyeres, donen la idea una miqueta de l'esforç i del patiment de la població de Banyeres cada volta que l'exèrcit venia a reclamar o a conquistar o a saquejar el territori de Banyeres. No? Fins que, quan ja se pacifica el territori i es produeix la victòria dels Borbons, Felip VI le concede a la vila de Banyeres el títol de Vila Real, fidel i lleial en 1708, que seria una miqueta el punt final del conflicte. Després hem trobat una referència molt xicoteta ja en la Guerra Civil, en segle XX, 1976, on la República va instal·lar un observatori per al control de detectar la detecció d'avions nacionals que podien volar per damunt del territori i produeixen la destrucció d'un dels fonaments d'una de les torretes de la planta quadrada del primer recinte, si no recordo mal, i l'armerlat, tot el que seria les almenes que es trobaven en la part alta del front nord-est. És el que he trobat en la documentació, que també era una pequeña, un xicotet hito de lo que seria en relació al castell. Tot això que he contat, més o menys, resumit, està desenvolupat en totes les publicacions i en altres. No? He posat selecció de les principals. Com veieu, el castell de Banyeres hice moltíssimes publicacions, tant d'ací locals com també de fora, de caràcter territorial, autonòmic, inclús nacional. En aquest cas, per exemple, la tesis doctoral del doctor André Bazana, en França, o la tesis doctoral de Rafa Fugar, de Rafael Azugar, o en llibres de congressos com el de fortificacions d'Alacant que van fer en l'any inicis del 90, en la pròpia revista Vinyeres, que s'ha publicat ací, revista de Mons i Cristians de Castells, llibres com el de Juan Mateo Box, també, com president de l'Associació de Mestres Castells, en el seu moment, o llibres més actuals, com és, per exemple, el congrés que va, o la reunió que va organitzar la universitat al voltant de la conquesta del territori de l'Inalbó, o, per exemple, el catàleg de l'exposició de Guàrdies de Pedra, que tenim integrant per la Diputació per tota la província, comptant una miqueta tota la problemàtica dels castells i la fortificació. Però darrere d'aquestes publicacions hi ha persones, hi ha molta gent, molts investigadors, col·legues, referències, llegendes en molts casos, que han deixat la seva sabidoria i el seu coneixement en l'estudi, entre altres, del castell de Banyeres. No? Aquí porto una... He intentat, sempre m'agrada portar la major quantitat de gent possible. Si algú a millor està a la sala i no està dins de la llista, ho sent moltíssim, però he intentat posar la major quantitat possible de gent que ha treballat d'alguna manera la història o el castell de Banyeres en el pas del temps. No? Esta part és la més antiga, no? N'hi ha referències com Martínez Ferrando, que és un enorme historiador que va a publicar bona part del que seria els catàlegs, la registra documental
de l'arxiu de la Corona d'Aragó i clar, molta documentació, la que coneixem, la coneixem per l'estudi de la registra de Martín Ferrando. Gent molt coneguda a Banyeres, com el professor Ministre Corredor, en el seu moment, que va publicar sobre Castells, o el primer president del grup local de l'Associació de Mins de Castells, José Luis Montbó, que també havia publicat alguns treballs. Evidentment, la figura de Juan Mateo Bosch, com a president de l'associació, que també va tenir molta relació en les publicacions que van tindre i van fer-se sobre Castell de l'Alacant, el doctor Enrique Llobregat, el director, el director del MAC, que també va publicar sobre Banyeres i sobre l'estudi de Banyeres, figures indiscutibles de la investigació com és el professor Pierre Guixart, per exemple, o Robert Ignatius Burns, que han sigut realment persones que han aportat, han afegit molta informació en detalles concrets que afecten a Banyeres, com és el cas, per exemple, de l'estudi de la revolta de l'Arac i totes aquestes qüestions. Evidentment, Rafael Azuar, una de les referències de la castellologia alicantina, que va posar en valor una miqueta en la seva tesina i en la seva tesi doctoral tot el que serien les fortificacions de castells i bona part del coneixement que ara mateix tenim de lo que serien els castells de l'Alacant. Medievalistes com el professor Hinojosa, catedràtic ja jubilat de la Universitat d'Alacant, que també va treballar molt sobre la història de Banyeres. El professor André Bassana, també francès, que va treballar la seva tesi sobre el castell de Banyeres. Ja més actuals, Concha Navarro, que va treballar moltíssim sobre sistemes de fortificació de l'època andalusina i cristiana per a tot el que seria el territori de Vinaropó. José María Segura, que va fer les primeres plantes, els primers dissenys que coneixíem de la fortificació del castell de Banyeres. Investigadors actuals, més com Josep Torró, Abel Soler, que també ha publicat algunes referències, o el que va ser cronista Juan Antonio Carabuig, que també ha publicat moltes coses sobre el castell. Pues, l'arqueòleg José Ramón Ortega, que treballa com Maria Ángeles Carabuig en moltes de les recerques que s'han fet últimament al castell de Banyeres. I, evidentment, no puc deixar ni a Joan Manuel Vicens Petit, com a arqueòleg municipal entre 1991 i 1999. Maria Ángeles Carabuig, que també està treballant moltíssim en la investigació i la recerca del castell de Banyeres. I després una llarga llista d'autors, José Luis Bañó, Miguel Rosas Plazas Plues, Juan Castelló, Antonio Matais, Francisco Javier Mira, Miguel Sempere, José Miguel Martínez, Maricarmen Ortego, Juan Carlos Anada Teruel. Són bona part dels que estava llegint per a fer una miqueta de selecció, per a presentar-nos una miqueta tanta gent que està treballant ara mateix sobre el castell de Banyeres. Una fortificació que podia semblar que estava ja acabada, que estava terminada i restaurada, perquè en canvi, com podeu veure, dona molta, sempre la investigació s'obri i dona moltíssimes possibilitats abans i ara, i segurament en el futur. Però, si n'hi ha una figura que n'hi ha que ressaltar, crec, així, a Banyeres, i per la meva part, almenys, és la figura de Cristóbal Herrera Francés. Cristóbal pot ser que va ser el president, com dic, de la secció d'Alacant, de l'Associació de Mins dels Castells, va ser el president també local del grup local de Banyeres, i per a mi, deixeu-me que li posi com el protagonista principal, el responsable principal, de posar en valor en un primer moment, en els anys 60, el castell de Banyeres. Crec que és, per a mi, era un moment que tenia que fer-ho. Cristóbal ha treballat i ha lluitat moltíssim, soc plenament conscient i he estat en moltes de les converses i lluites que ha tingut en l'administració i en moltíssims polítics i responsables tècnics al voltant de la seva restauració, no només del castell, no sols del castell de Banyeres, sinó també de les fortificacions de la província d'Alacant, i crec que era just vindre ací i reivindicar la seva figura i fer un homenatge a una persona que ha treballat moltíssim pel castell de Banyeres i que, com ara veurem, ha ajudat a deixar una memòria històrica de lo que va fer-se en aquest moment, que és un exemple per a totes les poblacions de la província d'Alacant, la mateixa. Crec que el que s'ha fet, el que s'ha fet en el moment, a finals dels 60, així, és un exemple que crec que hem de sentir-nos orgullosos de que un poble sencer ha pogut posar en valor la seva fortificació i el seu emblema, el seu signe històric més important al voltant de la seva ciutat. Així, Cristóbal ha deixat moltes publicacions fetes, articles en moltes revistes,
francamente portátil libre que organizaba más de en la segunda World, que es Mis amigos los castillos, donde hizo una reflexión y una serie, una, digamos, a replega una serie de publicaciones que había hecho tan brutal, que la mi gusto volver, pero recordar muchas cosas. Yo vas a estar así en ese homenaje, que va a ser en esta sala, en ese momento de la segunda World, y con veieu algunas fotografías, esos fills han continuado la tasca, la feina que había deixat Cristóbal, també pues, recordant la seva memòria, és just recordar-lo així, perquè de veritat ara veureu que el treball que es va fer en aquest moment, tal volta no hagi sigut posat en valor, i crec que és el moment en aquesta exposició de tornar a parlar una miqueta del que va fer-se en 60. No? En una primera part va ser també molt important. No? Com primer punt de partida de la posada en valor, recordar una miqueta tota la normativa legal que està al voltant de les fortificacions, que és molt important, i que evidentment, en aquest moment, ja es complia. Imagina't, era un monument nacional, era el que anomenem ara bé d'interès cultural, perquè estava recollit dins del que seria aquesta declaració del 22 d'abril de 1949, quan es decreta per dues el reconeixement a totes les fortificacions i arquitectures defensives que hi havia al territori espanyol, entre elles, evidentment, el castell de Banyeres. La llei de, ja en l'època de la democràcia, la llei del 1785 de patrimoni històric, creava la figura de bé d'interès cultural. I per la disposició adicional segona d'aquesta llei, que replegava la normativa del 49, tots els castells que estaven identificats com tals i aquesta normativa passen directament a ser vics. Això no volia dir, no vol dir que foren vics i que tenien la declaració i la protecció de fet. Era de nom, perquè després, com veieu a l'esquerra, n'hi havia que fer una declaració raonada i justificada dels mèrits que tenia que tindre aquesta fortificació per a ser d'interès cultural i ser incoat a l'expedient i tindre un nombre dins del catàleg de béns protegits tant del Ministeri com ara de qui controla el territori autonòmic, qui controla aquesta llista, que és la Direcció General de Patrimoni Cultural Valencià, que és una miqueta fulla que teniu en la part esquerra. Evidentment, la llei autonòmica també és de ser autònoma, completant el que seria la llei de patrimoni històric espanyol, la llei de patrimoni cultural valencià, també arreplega la mateixa figura de bé d'interès cultural, i després la normativa europea que està per damunt, les cartes de restauro, la normativa general, el plan actual, el plan nacional de fortificacions que té el Ministeri de Cultura, també li dona una normativa legal de protecció a totes aquestes fortificacions que pràcticament fan que no solament tinga que fer-se actuacions de caràcter restauratori o en aquestes fortificacions, sinó que van tenir que anar acompanyats sempre d'investigació, tant arqueològica com històrica, com d'altres disciplines que siguin necessaris per al coneixement de tota la informació possible que pugui traure d'aquesta fortificació. No? Això és molt important. En aquesta línia, hem de recordar que l'associació tenia una estructura molt distribuïda per tota la província i per tot el territori nacional. Hi havia caps de grups locals, diguem, juntes directives provincials, però després pràcticament l'associació funcionava gràcies al treball dels grups locals. No? La gent que des de cada poble tenia interès en la seva fortificació i treballava i lluitava per la posada en valor de la seva fortificació. Evidentment, el grup local de Banyeres va ser molt important perquè tant en la primera directiva del 66 com en la directiva del 86, com podeu veure, pràcticament les persones, alguna persona s'afegia nova, però pràcticament les persones eren les mateixes les que treballaven. Esa junta va a fer una enorme campanya de difusió per la recuperació del castell de Banyeres, missatges com el que podeu veure que es publicaven, no? en totes les aportacions, que arreplegaven de la pròpia població. Ara veurem una miqueta el desglossament del que serien els comptes, i realment és increïble la quantitat de diners que arriba a manejar el grup local per a la posada en valor del castell. No? És increïble. Altres recortes, retards de premsa, no? com la informació, que van treure molta informació,
masiva, la asociación se movía mucho per la prensa, estaba siempre denunciando, posando el tema de los castells en su lugar, a vegades bé, a vegades eran más complicados, obviamente, no era siempre fácil. La participación de buena parte de los alcaldes de esa época también es muy importante, evidentemente, para dar soporte y estructura administrativa a lo que sería esa voluntad del pueblo de Banyeres para posar en valor de la seva fortificación. Pero hoy tenemos las descontes. Y a banda de lo que sería la aportación del Ministeri, que va a ser un proyecto aprobado en el 18 de abril de 1967, con una aportación de 250.000 pesetes iniciales, 650.000 después de una feliz en abril del año 70, la resta de los dineros que ya desde el municipio de Banyeres cap a baix es del pueblo, todo es del pueblo. En obras, en 906 anotaciones de dineros, pero un total de 244.220 pesetes de diners aportados por la gente del pueblo. 906 aportaciones individuales de gente que aportaba diners a la restauración del castell. A banda, bolets, rifas, 33.920, esdeveniments en interior del castell, también aportaciones, lotería, catàlegs, subvenciones no controles por un local, ahí les parla generalmente de aportaciones de la Caixa, de Stalvis, de la CAMP, de la CAMP y cosas así, que también exportaban. En total, el grupo local arriba a gestionar 6 millones de pesetes para la restauración del castell. A eso, tenemos que trasladarnos a finales de los años 60, a gestionar 6 millones de peles, no era sencillo en ese momento. Era una cantidad de dinero muy importante. Y prácticamente, como veis, la mayor parte de dinero es de la aportación local, de la aportación particular. Y eso realmente es difícil de ver, muy difícil de ver ahora y abans. Lo que dona, creo que ni hay que posar en valor esta cuestión. Se ha hablado mucho de la restauración del castell de Banyeres. Seguramente cada uno tendrá una opinión, cómo se ha hecho, cómo se ha hecho en su momento. La mayor parte de las cosas que se escoltaban fuera de así es que era un castell una miqueta reconstruido. Que se habían hecho soluciones, pero no tienen pruebas materiales para hacer esas soluciones. Y había algunos elementos que se habían reconstruido y que no estaban bien. Yo he escuchado y he visto publicaciones de todo tipo, ¿no? Sobre todo a partir de la arribada de la democracia y de la arribada de las técnicas y de las metodologías científicas, ¿no? Sí que es verdad que el protagonista, abans del grupo local, ni un otro protagonista que es Alejandro Fernández Vázquez, que es el arquitecto que va a diseñar, va a proyectar la restauración del castell de Banyeres. Y es muy interesante, trabajando una miqueta en buscar información del arquitecte, porque Alejandro Ferran no es un arquitecte qualsevol. Es uno de los principales arquitectes que más va a trabajar en todo el país en la restauración de monuments. Prácticamente tiene una nómina de 1.200 construcciones en intervindre Alejandro Ferran al voltant de toda la península. Él trabajaba para la Dirección General de Belles Arts, y tenía asignado, va a cambiar alguna, él se encargaba de alguna región, la cuarta, la tercera, que son en Cataluña y la área valenciana, pero también después va a trabajar en Burgos, va a trabajar también en la parte norte del país, en fin, va a trabajar prácticamente en todos los puestos, pero va a centrar fundamentalmente en la área cuarta y tercera, que serían lo que sería la región de Cataluña y la parte de la comunidad valenciana. Y va a hacer muchísimos proyectos, muchísimos. Alejandro no es un arquitecto cualsevol tampoco, porque era un arquitecto de campo, lo que se denomina un arquitecto de acción. No es que daba només en un proyecto teórico o buscaba una solución teórica, sino buscaba una solución pragmática. Ahora bien, una solución pragmática conservacionista, no reconstructiva, sino bien pensada cómo eran las construcciones y cuáles eran los restos que se trobaban en la construcción. Y Ferran no ha proyectos que tú vas a decir que no siguen proyectos que estén valorados o que estén acompañados de un estudio histórico o incluso de arqueología. Lo digo porque él trabaja habitualmente con dos figuras de la arqueología medieval, para mí, como son el Manuel Gómez Moreno, en su momento, y también Leopoldo Torres Babas, que son dos de los principales investigadores del mundo medieval que existiesen en la segunda mitad del siglo XX, y son dos figuras científicas muy reconocidas, pero todos nosotros.
te vayan dejando, te vayan en estos proyectos. No creo que la reconstrucción del castell estigui plantejada en paràmetres o en criteris que no fueren reals o que no fueren autèntics. Malauradament no tenim un estudi previ de com estava el castell, un estudi arqueològic previ, com es pot fer ara. Però porta la figura, el perfil d'Alejandro, perquè també penseu en una restauració rigorosa o propera al rigor que ara podíem donar-li a una fortificació actual, una restauració actual. Talvolta n'hi ha alguna, entre cometes, situació que pugui ser inventada o desenvolupada perquè tenies un element i l'has desenvolupat per tota la fortificació, d'acord? Però no sembla que ni Alejandro Ferrán ni els col·laboradors d'Alejandro Ferrán en el seu moment fueren persones que treballaren sense el data, la informació material que tinguera en aquest moment. I tampoc sembla que Alejandro treballara d'una manera sense plans, sense, diguem, un projecte o una direcció clara. Ho dic perquè porta una... crec que són inèdits, perquè no ho he vist publicat en cap article o cap publicació sobre què trobar sobre el tema. Aquests són els planos de la restauració, del projecte de restauració d'Alejandro Ferrán, que es troben en la Biblioteca Valenciana, en València. Ferran va donar pràcticament tot el seu material, el seu treball, ho va donar a la Generalitat Valenciana, la Generalitat Valenciana la va traslladar a la Biblioteca Valenciana, que es troba a València. I aquests són els planos del projecte d'Alejandro Ferrán. Aquests són els planos, per exemple, del que serien les plantes, hi ha el plantejament del que seria la reconstrucció en els elements principals i en els diferents punts que havien de reconstruir. Estos son los dibujos de la Torre Mestra abans de la seva restauració. També les seccions, les plantes, és un treball ben fet. És el dibuix de l'època, estem parlant de finals de 60. Un interessant, el que ara anomenaríem arqueologia de l'arquitectura, és una reconstrucció, és un dibuix, és uns alçats de cada cara de la Torre Mestra i en els elements que es trobaven en aquest moment, en la torre quan ens va arribar. I després, evidentment, les solucions que dissenya per a que el castell sigui visitable o sigui accessible. Per exemple, aquesta pèrgola volada que dissenya per a connectar la Torre Mestra amb la resta de les estructures del primer recinte, que és molt curiós. Així estan els mocetos, els primers dibuixos que va fer per a dissenyar la estructura i l'entrada a la Torre Mestra. Molt interessant. Són una documentació molt curiosa que ara ja la té Maria Ángeles i la de Maria Ángeles perquè tinguin així. I, per exemple, la solució actual, com veieu, està el passadís volat per connectar la porta de la Torre Mestra en la resta de la fortificació i la solució que finalment va dissenyar en la perimetria que va deixar en el projecte, que també era molt curiosa, molt interessant. Però dic, no és un projecte qualsevol, tampoc és un projecte que no hagi sigut acurat, que no hagi sigut rigorós. Pot ser que en les solucions de l'època n'hi ha que pensar, tenim que pensar que la primera actuació arqueològica vinculada a una fortificació, a un projecte de restauració i una fortificació així al territori alacantí, es produís en 1983. Pràcticament més de 20 anys després de la restauració del castell de Banyeres, que va ser el castell de la Mora. Per això que n'hi ha que donar-li el seu lloc i la seva posició en l'espai i en el temps. És una restauració que podem anomenar rigorosa, feta per un arquitecte de primera línia, en unes col·laboracions també de primera línia, per Manuel Gómez Moreno, que és, com dic, una figura per a nosaltres indiscutible de la història i de l'arqueologia medieval, igual que el doctor de Papas, que diuen d'ell. Aquesta és la situació en què es troba el castell abans i després de la restauració, com estaven els cubs de la fortificació del primer recinte, com estava la situació de la porta. Tampoc ha variat excessivament, talvolta el merlat de damunt, talvolta ha sigut un afegit, pot ser, però potser hi havia un element que estava una miqueta més a prop, que va servir Alejandro per a desenvolupar-lo per tot el recorregut, com estava la Torre Mestra abans d'iniciar-se la restauració, com estava pràcticament
després de la restauració. Dins es va ficar, evidentment, havia que trobar un ús, també important, un tema important que va fer-se així, en un dels primers llocs que va fer-se. La fortificació no tenia que tindre una restauració per tindre, sinó que tenia que tindre un valor i una funció, perquè, com sabeu, el que té un valor i una funció, finalment es manté i té un manteniment. El que es deixa, el restaurant es deixa acabar perdent-se segurament, com ha passat en moltíssimes coses i moltíssims exemples que no parlarem. Però en aquest cas sí que es va ficar dues instal·lacions importants del que seria la vila, el Museu Arqueològic Municipal en primer lloc i el Museu Fester en segon lloc. Aquestes són les vitrines en com estaven el Museu Arqueològic en aquest moment, després ja es va traslladar a la Torre de la Fontbona, ja en el segle XXI, però en aquest moment estaven en el Museu Arqueològic i estaven en el castell. I el Museu Fester, òbviament, que encara continua en el propi castell, donant-li un ús i una funcionalitat a el que seria la pròpia arquitectura del castell. Aquestes són les imatges que trec del llibre de Cristóbal i que són d'imaginar d'alguna inauguració o de la pròpia presentació del museu en aquest moment. També va estar la seu, en la llum va estar la seu del grup local, el grup de Banyers, un puesto per a mi molt emotiu, perquè en aquest, com veieu en la imatge que l'he portat, Cristóbal em va anomenar, en l'Espasa, va anomenar-me secretari provincial de l'associació en Alacant en 1993, i que era el lloc de reunió del grup local i també de moltes de les reunions del grup provincial quan Cristóbal va passar a ser president de l'associació provincial per a tot el territori alacantí. Era un lloc molt interessant. Després jo em recordo que hi havia, bueno, el Toneret estava per ahí, també estava l'Armadura, una armadura que havia un temps que havia portat a Matebús en aquest moment, que estava en Alacant, que l'havien portat ahí. En fi, era un puesto per a la reunió, per a parlar del castell i també per a que es fera una miqueta la gestió del grup local, que era, com dic, pràcticament el que havia gestionat tot l'interès de la població de Banyeres per a dirigir-lo a la restauració de castells en aquest moment. Bé, avui el castell ha canviat i he de dir que per a millor i per a molt millor, perquè a banda del que seria la posada en valor del seu moment, un dels primers castells que va posar-se en valor, recordem que en aquest moment també hi ha altres projectes en la província, com és el castell de Petrer, que és una miqueta més tardà, el castell de Sacs, per exemple, també es va fer, també ho va fer Alejandro Ferrand, també altres coses en Villena, en fi, hi havia una quantitat de projectes, sobretot el que seria la ruta de Vinalopó, que era la més important perquè era la carretera de Madrid i era susceptible de posar-se en valor en aquest moment. Però a banda d'això, actualment, pensant que el castell no tenia més que investigar, no tenia més que treballar, sí que s'ha demostrat en els últims anys que la restauració i la posada en valor pot fer-se, pot adaptar-se i pot actualitzar-se el que serien les actuals necessitats que té la fortificació i la seva funcionalitat, que com dic és molt important per a mantenir la fortificació viva al dia d'avui. Evidentment, noves investigacions, semblava que no es podia fer-se més, que Alejandro Ferrand ho havia fet tot, però no, doncs no, n'hi havia més coses. Per exemple, es treballa en la coberta de l'Aljub, en vista a convertir-lo en centre o en punt de l'audiovisual d'acollida del castell actualment, va permetir fer més excavacions, va permetir també afegir informació de la cronologia cristiana que tenia la fortificació, molt important, treballs que ha fet l'empresa de patrimoni en l'arqueòleg José Ramón Ortega i en Maria Ángeles Carabuig, també investigacions en punts on la restauració pràcticament no havia tocat, com era aquesta part del recinte, del primer recinte de la fortificació, on van treure també aquestes ceràmiques, també ceràmiques de Paterna, en verd i manganès, en blau, pràcticament ceràmiques que estarien entre el segle XIV i el segle XV, en moltes ocasions. Hi ha una cronologia completament cristiana. Sí que n'hi ha una miqueta de material islàmic, o andalusí, que podíem dir, un soroll de fons, no? Podríem dir d'alguna manera, però clarament el castell sembla que té un assentament clarament cristià, no islàmic. Com dic, segurament estaria Cerdanya. També la restauració d'una part dels gens de la muralla també s'ha rehabilitat. S'ha ubicat una nova senda i s'ha excavat prèviament per a col·locar la senda per al nou edifici del centre d'acollida de visitants, també molt important.
s'han repristinat, s'han recol·locat, s'han reubicat alguns elements importants de la, que estaven en el castell, com el retaule, el taulell devocional de Beato Nicolau, per exemple, o la pedra de molí, que està ficada dins de la instal·lació del castell, que també són elements importants que han sigut repristinats, han sigut recol·locats i ficats de nou perquè també estiguen a la vista dels visitants i de la població. També s'han fet models en 3D actuals, no? Les tècniques, les noves tecnologies estan afavorit a la creació d'aquests models virtuals que permeteixen visites virtuals al castell des de tots els punts de vista, treballs per a futures restauracions. Això són models molt importants perquè ara treballen ja en noves tecnologies i permeteixen que el castell tingui una eina molt interessant per a futures treballs que es facin al castell. Mai, com dic, mai s'acaba de treballar en una fortificació i en aquesta la idea és que deu de continuar en el futur. Els museus de Banyers també són els que han de marcar una miqueta com, però encara es poden fer-se més coses, treballar més coses, més analítiques, més informació que pot treure d'un monument d'aquesta categoria. La nova il·luminació també és molt important, donar-li una nova visibilitat, sobretot nocturna, perquè el castell és un punt de control visual molt important, no? I també ara mateix és un punt de control panoràmic, no? Pràcticament es veu des de qualsevol punt de vista. I això és molt interessant i molt important des del punt de vista turístic per a la població. La reubicació de l'Ajut com el nou audiovisual, la col·locació de nous models del castell, la col·locació del centre d'acollida, també molt important que hi ha un punt on la gent pugui dirigir-se quan arriba al castell per a treure informació, per a tindre les entrades o el primer follet o la primera informació directa per a poder entrar al castell. Aquests punts d'acollida, aquests nous tíquets que m'han paregut fantàstics, no? Són per a quedar-se a l'entrada i per a portar-se-la i col·leccionar-la. Els punts d'audioguia també, la possibilitat de poder portar-te una informació directament per a fer la visita a tu sense que ningú te la tingui a contar. És molt important també que existeixin aquests sistemes. No tots els castells els tenen. Crec que Banyeres, és el que he vist, però no recordo que hi ha castells en audioguies. No ho havia vist. La nova senyalètica també és molt important, dirigir a la gent que sepa per on ha d'anar, amb una bona senyalètica, clara, directa, amb bons dibuixos, amb una bona informació que el visitant pugui accedir i que sigui més senzill. El skyline també és molt interessant, que està en la Torre Mestra, que permetís un control visual del voltant, no? El que controlava des de la Torre Mestra és molt interessant i tot el que hi ha al voltant de la pròpia població, que es pot veure des de la torre, també com en el resta del territori, no? És un punt d'ensenyar a la gent com era el territori des de la torre, que era una miqueta el punt de control del territori. És com tornar a complir la mateixa funció que tenia en època medieval. Una nova senyalètica per al Museu Fester i de presentació, molt interessant, amb nova simbologia, dins d'una xarxa entera, amb una marca completa, que és el Museu de Banyeres, que també li dona una presència i una visibilitat. Això també és molt interessant. Hi ha un producte que permetís també que pugui ser ensenyat, traslladat, visibilitzat on està el castell introduït. Això és molt important a la mateixa. Després, evidentment, una llarga quantitat d'activitats que es fan, visites centralitzades diurnes, també fan nocturnes, visites normals, tallers didàctics, visites guiades, en fi. Aquestes visites han donat uns gràfics que he portat de la Deixat Mare Àngeles, que són molt interessants, s'han marcat en roig, les coses que m'han perdut més interessants, perquè, òbviament, a banda que el mes d'abril, que és el mes de Setmana Santa, sempre és un mes que generalment fa bon temps, fa bon horatge, i n'hi ha moltes visites, el que m'ha sorprès és la continuïtat de gran nombre de visites entre el mes de juliol, el mes d'estiu, i el mes de desembre. No hi ha una caiguda, sinó que pràcticament es manté, més arriba, més alt o més baix, es manté una alta quantitat de visitants. Tal volta, perquè també a l'hivern el castell a vegades aporta aquesta figura en la neu que és tan curiosa com aporta en la foto i que també fa que el visitant tingui molt interès en aquestes fortificacions nevades que són molt curioses i molt interessants i que no en tots els castells es donen, no es pot fer en tots els castells. És interessant també que entre les visites, entre els tipus de visites, n'hi ha molta, entre les més altes estan la pròpia gent de Banyeres.
que té molt interès en anar a veure el seu castell, i això és molt curiós, no? En Alacant no va tota la gent al museu. El grup de més gent no són els alacantins que van al mar, sinó, evidentment, la gent de fora. Així, el grup, evidentment, és la Comunitat Valenciana, òbviament. Però el segon grup d'interès per pujar a visitar el castell és la pròpia població de Banyeres. I això diu moltes coses de vosaltres, que això està molt bé, no? Molt interessant. Evidentment, guies didàctiques, també per a xiquets en diferents nivells, molt important també cobrir tota la informació en els col·legis i instituts, que tots puguem conèixer la història del castell i com ha avançat en el temps i conèixer la seva història, la seva vida. Postals, fullets, segells inclòs, no? Retallables, per exemple, també és molt interessant, no tots tenen retallables per a comprar i per a després fer-te en casa, no, és molt, molt curiós, m'ha paregut una idea estupenda, fantàstica. Evidentment, després, esdeveniments, no? Les bodes és molt típic, pràcticament en totes les fortificacions ja arreglades o restaurades, doncs és un punt interessant, la gent vol casar-se en un punt de referència de la població i pràcticament en tots els llocs el castell és un punt per a la celebració de bodes molt interessant, no? També per a les actuals escape rooms, per a fer activitats nocturnes, diguem, més dirigides a un públic més jove, que permetis també connectar la joventut i la gent amb el propi castell, també és molt interessant pensar en aquests nivells de població, miqueta adolescents, però de 18 anys, no? Que no tenen alguna oferta que tinga relació amb el castell, doncs també és una manera de ficar-los dins de totes aquestes activitats. No? Està molt extensa, és molt, pràcticament afecta a tots els nivells de població. I evidentment, no sóc aquí per a parlar, però evidentment el castell és el protagonista de la festa, així a Banyeres, i més en la festa de morts i cristians, que és de les millors i més importants que tenim a la comunitat valenciana i a la provincia d'Alacant. No, i el castell és una referència contínua del que seria la tradició festera i la vinculació del castell en tota l'explicació i tota la cerimònia de la festa que té així a Banyeres. No? En concret, dos moments crec importants, com la planta de bandera i el ball moro, que té molta relació i que es fa així al castell. No? A banda, sobretot, de la baixada, que tenga continuïtat en el temps, no? Quan es posen les banderes andalusines i cristianes, i després, evidentment, en pas del temps, com sempre, el castell ha sigut una referència per a la festa, que és una manera també de donar-li valor i de connectar el castell a la població, no convertir-la només en un referent històric, que és important, sinó també en un referent propi de la part més íntima i els arbres més íntims que té la població de Banyeres, que és la festa de morts i cristians. I, evidentment, per acabar, una relació, com sempre pas, intenta trobar imatges antigues, no? Generalment vinculades a la festa, però que el castell sigui la referència, no? Que la gent busque fer-se una fotografia en el castell de fons, generalment ara seran turistes, però a banda també era gent que treballava, que estava de festa i que buscava la relació entre la seva festa de moros i el castell, no? Era molt important, no? Són imatges del passat. I en això pràcticament he acabat. Tornar a donar les gràcies a tots per estar ací avui un diumenge de tan bon viatge i bé, si teniu alguna pregunta o alguna cosa que dir, així estic per